se va a ver en un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i sortim al pati. No, ni soparé, ni berenar, ni faré res avui. Això és massa fort. Oh, companys i companyes, que si no sou de Targa és que us esteu perdent alguna cosa. Sigueu molt benvinguts al 15è capítol de la tercera temporada del cada vegada més humil i deficitari Pati Podcast. Tornem a estar sols aquí a l'estudi després de molt i molt temps. Ha passat una gran festa major pel mig, hem fet un show dalt del campanar de Targa, hem anat a fer xerrades sobre el Pati Podcast a l'Escola Pedruna, Rosa Maria Perelló ha tornat a guanyar les eleccions i la meva xuleria no para de créixer. Deixeu-me tornar-vos a agrair el suport que m'ha estat rebent últimament. Moltíssimes gràcies, és molt gratificant sentir que dediqueu una estona del vostre temps per escoltar aquest podcast de tites, tal com va qualificar de forma bastant encertada Laia Recasens. Ens encaminem al penúltim programa de la temporada. Evidentment no hi haurà temporada d'estiu, deixarem de banda els micròfons i continuarem tal com hem fet tot l'any amb els gin tònics, el ron cola, les cerveses, els cafès amb Baileys i gel i amb la incorporació destacada de la caipirinha. Avui el Quim i el Roger ens porten un monogràfic sobre la nova llegenda targarina, que és ni més ni menys que Jordi Cots. El Viles i jo farem una secció a 4 mans, que no a 2, en el qual qualificarem les persones depenent del seu esmorzar. I el senyor Pla ens farà un test d'humilitat on tinc totes les de guanyar. Espero i desitjo que el volum estigui correctament ajustat a les vostres oïdes després de la quantitat de crítiques que he rebut i dir-vos que sí, que es posin còmodes perquè 2 més 2 són 4 i 7 per 2, 14. Agafa un cigarro i esmorza. Esteu bé? De moment acabem de començar aquest 15è capítol després d'una gran jornada vacacional, però també de molta feina. Com qualificaríeu aquests dies que hem passat? Jo estic molt tranquil de no tenir una persona no tan coneguda per mi, tenir l'Eloi Pla aquí al mig. Home, que les cuixes que et toquin no siguin d'una persona que diguis Sí. Ui, no la conec prou. Si vas prenent cuixetes amb una persona que tens tanta confiança és difícil. És difícil. Però, hòstia, ho trobem molt a falta, estar amb nosaltres, a la nostra salsa, i no haver de dedicar el protagonisme a alguna altra persona. Ha sigut gratificant aquest mes d'eleccions municipals perquè, bueno, es veus que les visualitzacions pugen, cosa que quan hi som nosaltres no sé què passa, però no cal, però bueno, si algú té algun problema ens ho fan arribar a la bústia de reclamacions, que no es mira ningú. I res... Una cosa vull dir, Sí? 15. Qui ens diria Sí. que al començament de temporada hauríem arribat als 15? I l'hem qualificat com a penúltim. Vol dir 16. Sí, no surt cap cosa Sí. que diguis, uah, que tampoc tenim temps per gravar 2 més, però... No. De moment no podem avançar res. No, però els diners ho fan tot, no, amb aquesta vida? Sí, perquè ens surt molt rentable. Sí. Nosaltres ho estem fent tot. Total. Senyors... Viles, què ens pots explicar de la teva vida tan apassionant? Sens falta, amb ressaca. Òbviament. Això volíem sentir. Ressaca a les 9:55 de la nit. Com va ser? Quantes hores fa que no toques un coixí? 40... I així es graven els podcasts. I avui es surt de festa, Viles? No, avui no. Demà. Clar, perquè ara ho parlàvem i des de que va ser el nostre últim programa aquí sols fins ara, potser hi havia una altra alcaldessa, perquè això encara no ho sabem, si serà la mateixa o no. Ha passat pel mig una festa major, ha passat pel mig tots els candidats, a la terrasseta i totes aquestes coses que has enumerat durant la introducció, i jo crec que la gent estava esperant amb candeletes al programa d'avui perquè féssim el nostre balanç, és el nostre coneixement polític profund I sense pressions. Exacte. Clar.
del que va passar el dia 28 de maig. Què va passar? Jo ho qualifico com a, me sap greu dir, bueno, no em sap greu dir, victòria aplastant. Victòria contundent i aplastant sota cap mena de... que no t'ho esperaves. Victòria aplastant vol dir que no hi hagi ningú de Vox a l'Ajuntament, no? Òbviament, Vale. Ni d'Aliança Catalana. Ni de mà estesa. Llàstima. No, hauria sigut show, hauria sigut ja show. parlarem després de mà estesa. La cosa és que, com comentava el Cesc, i una mica contra tot pronòstic, el resultat va quedar gairebé igual que el 2019, només que Junts va guanyar un regidor, va quedar amb 8, Esquerra amb 5 igual, la CUP amb 3 igual, i el PSC amb 1 igual, però allà està el Silveri. Correcte. També és el seu regidor que, passi el que passi, que es decidirà dissabte que ve, crec que és el ple d'investidura, serà molt important. Tant els 3 de la CUP com l'1 del PSC marcaran bastant quin serà el pròxim equip de govern. Totalment, jo ja et dic, no m'ho esperava per a res. És més, dius, hosti, jo a grans trets, dius, Junts guanya un regidor que no sé si és perquè el tripartit ho ha fet malament o per què aquest regidor l'han guanyat, no vaig acabar d'entendre, no sé si és per la campanya, que crec que no va ser de les millors, és veritat. És per la llangonissada del DJ que va ficar al pati. És total, bueno, no sé, és que el regidor que guanya Junts i perd PSC, no sé d'on pot vindre, pot ser de... Hòstia, sobte perquè si realment portàvem molts anys de Junts, Convergència, com es digués abans, i ara hi va haver l'oportunitat de tenir un equip de govern diferent, és veritat que va passar pel Covid i per tot això, però que els ciutadans de Tàrrega no premiïn, sinó que castiguin el vot d'Esquerra, per exemple, tot i que Esquerra anàvem al relat també de, bueno, som els que menys vots han perdut respecte a les últimes eleccions. És veritat, perquè tots han perdut vots, però perquè la participació ha baixat. Correcte. Però no... Bueno, nosaltres vam poder parlar amb ells de primera mà i cap d'ells ho pintarà com una victòria. De fet, els que estaven més contents, tot i no tenir la majoria i la dificultat de fer pactes, és Junts. És Junts. I la cosa és que abans he qualificat d'aplastant, perquè és que a tots els col·legis electorals va guanyar Junts, menys el TET, que va guanyar la CUP. Ja, bueno, si no guanya el TET la CUP, ja era, bueno, que la Laia s'havia d'independitzar. Llavors, ara, quan estem gravant aquest programa, que és divendres dia 9, si no m'equivoco, hi ha 5 possibles equips de govern. Explica'ns-els. Recordem que Tàrrega té 17 regidors i una majoria de 9. Junts 8, Esquerra 5, CUP 3, PSC 1. Llavors, en 4 d'aquests 5 possibles governs, mana Junts. És a dir, en el 80% dels casos manaria Junts, en el 20% restant manaria Esquerra. Quins són? Junts en minoria, que són 8 regidors, per tant no arriben a la majoria absoluta, però podríem formar govern per ells mateixos, tot i que, evidentment, és molt difícil tirar endavant una legislatura sencera en minoria. Junts amb qualsevol dels altres 6 partits, és a dir, amb PSC, que la Rosa Maria Perelló va dir que no faria pacte amb PSC abans de les eleccions, per tant, això pot ser una cosa a tenir en compte. Junts i la CUP, que la Laia qui ens va dir que podríem fer un pacte programàtic. Depenent del programa electoral, és a dir, pactaran o no. És a dir, ens va dir que s'asseurien, compararien programes electorals i a partir d'aquí doncs decidirien amb qui pactar. Una mesura, bueno, és bastant intel·ligent per part seva, la veritat. Junts i Esquerra, que seria una opció amb què Esquerra entraria a l'Ajuntament, però renunciant a l'alcaldia, i l'altra que seria el tripartit que hem tingut fins ara, que és Esquerra, PSC i CUP. Tenint en compte que aguantar un tripartit d'ideologies tan diferents durant 8 anys és complicat i desgasta. Jo el que li trobo... Vols dir alguna cosa? No, digues. Jo el que li trobo més possibilitats, ara mateix, veient-ho des de perspectiva, i veient totes les coses que han pogut passar, és jo veig el govern de Junts amb minoria, perquè no veig possible, el que menys veig possible és Junts i Esquerra. No sé com ho veieu. El que anava ara, mullem-nos. Som un podcast que de mullar ens agrada. Que cadascú digui el que creu. I després que ens tiri les teules al cap i el que sigui. Ja que el nostre criteri és una merda, no? Anem a fer l'opinió. Exacte. És a dir, jo crec que repetirà el mateix aquest any. Tripartit. Jo també anava per lo que he anat veient, parlant i el que sigui, crec que la gent amb Junts no vol pactar. Jo veig el govern en minoria i no veig el tripartit perquè crec que no representa la veu del poble. És a dir, tu fas un tripartit on a tots els col·legis electorals, o quasi tots, ha guanyat Junts,
jo crec que estàs anant una mica en contra de lo que ha escollit el poble. Home, tampoc. Si la majoria d'aquests... Si aquests 3 junts és la majoria... A nivell de Lleidon, no sé què és això. És a dir, el que es fa de regidors... Vale. No, Lleidon. Lleidon, no és Lleidon. Sí, és Lleidon. Vale, tira. La Lleidon, clar, és com dius tu, que sí, que la majoria la té, però que a nivell d'eleccions i vots, no. És a dir, la cosa és que 8 partits, un percentatge de 8 persones sobre 17 han votat a la Perelló, però un percentatge de 9 sobre 17 no han votat a Esquerra més CUP més PSC, sinó que han votat només a Esquerra, o només a CUP, o només a PSC. I és veritat que aquest ajuntament pot ser no representatiu de tothom. Tot i que té més vots els 3 junts que amb Junts. Però si a tots aquests que han votat Esquerra, CUP i PSC els dius, els votaries els 3. Però estaven junts ara mateix al govern, saps el que saps que poden tornar a pactar, ja ho han fet un cop, no seria tan estrany que ho tornessin a fer, per tant... Jo estic amb el Quim, que si ara mateix els votants d'Esquerra, CUP i PSC se'ls diu si volen, si repetirien el vot, sabent que fan un tripartit, jo crec que, evidentment, molts no sé si tornarien a votar. Clar, molts votants de la CUP votarien a tenir el Silveri dins, per exemple. Clar, potser ells van votar més a la CUP perquè poguessin votar manar només a Esquerra i CUP. Clar. Complicat. Complicat. Tu, Viles, què veus? Veus... No, però la teva porra, que fotem tu i jo. La meva porra, jo Junts i CUP, perquè sí. Buah. No sé. Del falso de Perquè sí, tal qual. Estem nostàlgics de la Perelló i deixem entrar la Laia, ja està bé. Pot ser, és una possibilitat també. Jo... Estàs una mica en mood que le caiga un meteorito. Sí, tal qual. Jo no ho crec, però per dir alguna cosa diferent dic Junts i Esquerra. No ho crec que passi, però bueno. Jo crec que és el que menys... Llavors m'apunto al tanto. No. El menys possible, tio. Jo també el veig complicat, Junts i PSC el menys possible. Vale. Junts i CUP el menys possible. Sí. Junts i CUP, no. És que jo no guanyo, tio. Sap greu. Bueno, ja està, ja ens hem mullat. Sí, ens hem mullat. Ja ens hem pegat una mica, cap problema. 5 dies després de que surti el capítol ho sabrem. Una cosa que sí que ja no canviarà és la participació, que seguint una mica amb la tònica tot Catalunya, aquí Targa va caure del 65 al 52%, és un 13% menys, o, amb número de votants, són 1.200 vots menys, tenint en compte que el cens d'aquest any és més gran que el de l'any anterior. Bueno, la gent no li suda la polla. En altres paraules, a la gent li pele, és que és així, no crec que hi hagi cap més explicació, o no els motive els representants que hi ha. És que és una de dos. Quina cosa pot ser més? Que tenen un dinar familiar, jo també en tenia. Van a votar. A més, això els representants pot ser un punt, perquè els 4 que han sortit són els 4 que havien el 2019. És a dir, no hi ha hagut relleu aquí. Sí, total. Bueno, l'Alba no, però va acabar entrant. I Vox va estar a punt, que no he perdit, però va estar del canto d'un duro. Clar, sempre diuen que la baixa participació favoreix a la dreta, i aquí una de les coses que hem de ressaltar és que això, que no va entrar cap força d'extrema dreta, ni espanyolista ni catalanista, que Catalunya també n'hi va bé. Sí, a més, també dic una cosa, crec que som de les poques ciutats de Catalunya que força de dreta a dreta, és a dir, el PSC la ficó centre. No, és dreta el PSC. És centre. Junts és dreta. Centre, no? Vale, Junts, però ja m'enteneu. Ja m'enteneu una mica. Jo crec que som de les ciutats que més forces independentistes han sortit, fiquem-ho així. Bueno, que guanyi qui guanyi no et manarà un feixista. Correcte. Sí, això és l'èxit d'aquest... Bueno, que tampoc hi havia cap opció que et manes... Ai, sí, que manes un feixista. Volem comentar, també al Sesquió vam veure una cosa bestial en directe el dia de les eleccions, que va ser l'avanç a l'aparellament. Ojo, perquè vam estar... Allò va ser heavy. Allò va ser que gairebé m'hi quedo jo allà, aquí. Perquè ubiqueu, hi ha a la plaça Major, queda el carrer Godés, que és el que puja cap al pati, la seu de Junts, el carrer del Carme, que també puja cap al pati pel campanar, i a la seu d'Esquerra. I la CUP, que no té seu, però s'ha fet com a seu, la SOI. La SOI, som-hi! Una mica més ja es poden fer el quiricu, ja si volen. Un cop van sortir els resultats, van sortir d'un carrer per la plaça Major la CUP i l'altre d'Esquerra. I es van fundir al mig com amb una abraçada, com si fos un acte de la fe. No, una locura. Allò no m'ho esperava, perquè van trobar-se allà, no sé què, el Quim i jo, evidentment, vam aprofitar per fer fotos i documentar-ho, i llavors va ser un, bueno... I llavors, què va fer Esquerra? Esquerra va pujar cap al... I la CUP també, però primer em sembla que va ser Esquerra i van pujar cap al carrer Agodés a felicitar per la victòria a Junts. I aquí, jo, Quim, vaig sentir com
una persona d'Esquerra deia que s'ha de saber perdre i fer-ho amb dignitat. És molt català, això. Als catalans ens encanta la dignitat. Ens esnifem la dignitat. Titular, no? També podem parlar dels grans perdedors de la nit, que van del PSC, que ho hem comentat, tot i que el Silvari torna a tenir la clau de l'Ajuntament, si ell vol. Van ser els dos partits que van donar, uns dels que van donar més show durant campanya, com va ser Pacte Local, amb el senyor Jordi Cots, que va treure 58 vots, i Valents, que va treure 23. Perquè us feia la idea del que són 23 vots, a la llista en van 17 i hi ha 3 reserves. És a dir, que només els que es votin els de la llista ells mateixos tenen 20 vots. No m'ho puc creure. Doncs en va treure 23. 3 familiars. Que familiar, la parella, el no gos... no pot ser, perquè els familiars estan tots a la llista. Ah, vaja. Clar, l'única possibilitat era aquesta. Total, hòstia, però bueno, no sap, bueno, és que també me la bufe bastant, però sap greu si ets del partit, no? Interpreto. Home, evidentment, ningú li agrada sortir humillat. I ara que ens passarem a parlar de campanya, vull que fem un balanç molt ràpid dels capítols que hem gravat amb els candidats. Vale. Si voleu, no sé, definim una paraula que programa, o si voleu repassar molt per sobre. Per exemple, el primer que vam gravar amb el Silveri. Què és a dir? El primer que us vingui a la ment. De la campanya, que dius? Sí, els que vam fer. Jo diria èxit i fracàs, que ho ficaria així d'èxit, que és el capítol amb més visualitzacions, el que ho va petar més pel que he sentit a la gent, però fracàs perquè no s'ha acabat traduint a les eleccions municipals. Show, Silveri. Carajillero. Podríem dir que cau millor. Cau millor. Sí. Guanyen les distàncies curtes. Laia. Tu no em sembla que no hi eres? No hi era, però bueno... La paraula és tites. Tites, vale? He dit que volem remunicipalitzar l'aigua. Bé. No... sense paraules. Xiste. Sí. Jo vaig veure... Sense paraula... Jo vaig veure molt imatge corporativa, de com col·locar bé l'aigua, com assentar-te bé, quedar bé xarxes pel clip... Sí. No em ve res ara. Perelló? Perelló... canviada. Jo espero fer una paella. Ha guanyat una paella municipal. És veritat. Jo diré que va venir amb les coses molt clares. Sabia que venia a dir. Jo me l'esperava més que no es trobés tant. I sí, la vaig veure bé. Per mi és que s'ho va prendre molt en sèrio. Comença la meva secció, el Martí no sé què apunta el fer. El Martí, dic, home, no cal que ho apuntis tot. I no, dins del seu marc de política, jo la vaig veure encara. Sí. Però amb un marc, jo el vaig veure... propera. Sí, no m'ho esperava, no la coneixia a distància. Potser és la que ens pensàvem que estaria més desplaçada en un podcast, no? Que la trauríem més de la seva zona de confort i no va acabar sent això. Total. Alba? Còmode. Sí, jo la veia guanyant. Sí. Però amb sentiment de que guanyava. Sí, jo estic amb el París, també. Jo també anava amb còmode de que era una tertúlia. Sí. Això, és a dir, una xerrada d'amic. No ho era, però... Sí. Jo no sé si per do o per haver entrenat té l'habilitat o almenys la intenció de poder quedar bé amb tothom. I jo crec que transmetia aquesta imatge una mica. I jo vull dir que va guanyar els clics. Va guanyar els clics. Sí, total. Bueno, també vull dir que aquí no tothom s'ha pogut expressar. Epa! Perquè, miro que em va arribar a casa molts papers. Com a tothom. Per mala sort. Els cromos de Panini. No els han obert. No tenia No, temps. Has obert els de tus pares. Aquest per guardar-los. Per quedar bé. Podem fer un repàs ràpid una mica. Fem un repàs, repartim. sí, reparteixes. Però què hem de fer? Obriu i comentau, no? Un pack opening. Si es pot, Pack opening. És un unboxing. A veure, què tenim per allà? Messi Totti. Un que des de fora no es veu, però en pic l'obres. En pic l'obres. El PP. Ui, ostres! Aquest es presenta pas a Tàrrega. Feijó. Però si és Feijó, bueno... De Targa de tota la vida? No. No. Jo quin tinc un, que és que tu l'obres i penses que pot ser la declaració d'Hisenda, una carta d'un familiar Te sale a pagar. Una carta d'un familiar, que no se digui que s'hagi mort algú. No sé, tio. Cartes clar que se És que no hi ha absolutament res. Ostres. Vale, donen la papeleta ja Sí, perquè vagis preparat a votar. Ja t'ho donen absolutament tot, que és ni més ni menys que la propaganda de Vox. Ho fiquem petitet per això, Sí, només aquí dalt, si vols ensenyar càmera. Sí. Si vol dir gran la bandera d'Espanya, que Vox. Sí, noi. Sí, la veritat és que no... Un QR, modernitzats. En castellà,
Sí, igual que la del PP. Castellà i tal, i no sé què. Bueno, Next. puta Espanya. Next, exacte. Jo, molt cup, és a dir, un paper de cup. Paper tou. Paper de ligar. I poca foto, li veig. Poca foto per el corporatiu que anava a la CUP. I què no hi havia? Però hi tenen el I no hi programa. havia... Sobre. Un propi sobre. Ah, no hi havia sobre, és veritat. Ecologisme. Bé, ben fet. Aquí poca foto, aquí tota. Tota foto. El seu programa es basa en la Perelló. Home, És la santa i senya d'aquest partit i, bueno, 3 propostetes al darrere. molt conservador, que aquest. Sí, sobri, la veritat. Groc. És el dècim que porta. No, un díptic de la Pijuan, molt bé, maco, colors. Perquè et guanya amb la vista. Sí. Llibertat presos polítics. Literalment, la propaganda s'adequa bastant, una mica la línia que tenen. Hòstia, però És que jo... ens queda PSC també. Home, aquí tenim Individual sobre. El que s'ha currat més la imatge. molt sex symbol. Surt Tàrrega. Bueno, Sex symbol, total. Dos vegades. És que si el Gary s'agrada molt a ella. Sobretot ets al final. Cor final. Típic del PSC. Ens estima a tots. En queda algun més? Sí, un que jo crec que no caldrà obrir-lo. El guardem per després. No cal, perquè ja es veu quina gran idea. Ara, el plàstic, ojo. L'ecologisme no està dins del seu programa, suposem. Fem una cosa, el deixem aquí, perquè després parlarem exclusivament d'ell. Mira aquí. I ja, última pregunta que vull fer abans de sortir de la tertúlia de política. Sí. Quin és el pitjor cartell que creieu que es va penjar a Targa dels partits? Dels que estan a les faroles, eh? Sí. Pues a mi no em va agradar gens el de la CUP, perquè no es veia que era la CUP. Vale, una cosa. Eren les lletres. Veu el del PP? No. Era un cartró. Un cartró sí. empegat a damunt al paper. Home, bueno, clar, pitjor que això ja, No, evidentment. ho vaig veure i vaig dir... I encintat amb cel... I a mi no m'agradava perquè hi havia molt text. Era aquest, oi? Hi havia la Bíblia... O sigui, el programa sencer està explicat al cartell. I tu, si vas amb cotxe i vols llegir, no? Has de ficar el freno de mà. Estàs 5 minuts llegint perquè si no te l'acabes. Total. I el de la CUP ho dic perquè no ho vaig distingir. Potser era un truc perquè et paressis i miressis de qui collons era el cartell, però... És que jo vull criticar el de Vox, però no perquè sigui Vox, perquè si tens un cartell que fa 2 per mig metre, ocupes els 2, no fas 1 metre i deixes marges blancs. No és un Word, un cartell. No. Gran opinió d'un estudiant de publicitat, que jo personalment no hi he entès, però segur que té raó. Sí, té raó, segur. Va, abans de saltar a les seccions aquestes de política i vàries que tenim, una cosa que no en puc parlar aquests dies, que ho farem molt per sobre, val? Perquè si no se'ns menja el temps, és festa major. Ah, només per sobre, eh? El Només que més per m'interessa a mi. Què volies comentar? No, anem per ordre. No, o sigui, jo ara vaig a lo principal. La Quincy. La Quincy! Qui és la Quincy? La Quincy? La Quincy. Pels que éreu a la plaça de les Nacions el divendres a la nit, després del concert del grup de versions, una persona que ensenya tot el rato el cul, aquella és la Quincy. Llavors, vull que dieu qualsevol cosa, opinions, el que heu sentit, el que veu veure, no sé si hi éreu. A mi em va vindre gent molt escandalitzada tio, tinc material pel podcast, això de sortir, si us plau. Evidentment, ara estem fent un repasset perquè ja fem molt tard, però sens dubte si haguéssim tingut un programa el dia següent m'hagués sigut, crec, monotema. Jo em vull dir que em sap molt greu les famílies que es queixen, però vigiles una mica el que vas a veure. Això és veritat. Vull dir, si hi hagués hagut un acte de Vox que no hi vas allà i dius, no m'ho esperava. No, home, tu llegeixes una mica, mires què és. Però entrant amb això també podem treure el corretocino. Perquè jo corretocino aquest any m'hi vaig trobar una de carrets i una de nens petits. Cada any. No, és que és increïble. Sí. D'això, perdó, ara tanco el tema de la Quincy només. Sí. Hi havia la controvèrsia de l'hora que va actuar. O sigui, creieu que si això tornés a ser un altre Hauria de ser més tard. Hauria de ser més tard. Potser sí, segurament sí. Però és que amb tothom que ho parles diu això. Sí. És que no hi ha més. Potser és que nosaltres no entenem, aquest tipus de música i que no ens ha arribat tot lo profund que podia arribar a ser. Però és veritat que entre la gent es comentava molt sí, això. no, però també hi havia gent que deia que, a veure, ole els seus ovaris de fotre-se allà, fer aquest show i que li sudi totalment el que pensi l'altra gent. També aquesta visió i és bastant oportuna, sí.
una abraçada al criu que estava a primera fila sense saber-ho. I el seu psicòleg. El seu psicòleg, xiquillo. I, evidentment, el dissabte ha parlat del Correto Sino l'Arnau, va haver els concerts d'Elèctrica d'Arma, on hi havia, entre altres, els primers haters del Pati Podcast, de la Fumiga també, i diumenge, una cosa que va passar molt per sobre el radar de molta gent, és el Beat Open Air. Sí, va molt per alt, molt per alt. No tocava. No era el dia per fer el Beat Open Air. També per tots els boomers, Beat Open Air és aquella discoteca que s'ha obert allà al pàdel, una mica l'estil de rock, música electrònica, pàrquing molt gran, gent molt borratxa per anar el dilluns a treballar. Cocaïna. Pàrquing molt gran per la poca gent que hi va anar. Sí, i jo vaig estar parlant amb gent que havia anat i m'han dit que la infraestructura era xula, que la idea era bona, però que a les 6 de la tarda hi havia 10 persones. I, evidentment, amb un terreny que està costant no sé quants milions d'euros, això no és rentable. Per tant, macho, si heu d'estrenar una discoteca a Targa, el pròxim dia informeu-vos de quin dia és la festa major. Com a mínim. A les 6 de la tarda, de la tarda d'ara, vale, però a les 6 de la tarda de l'agost i del gener, no hi haurà ningú. No. Jo estic molt intrigat per veure com continuarà això. A veure què. Doncs què? Tornem una mica cap al terreny d'eleccions. Tornem al terreny d'eleccions perquè em sembla que ens portes un monogràfic. Amb el Roger. I tanquem tertúlia? I tanquem-la, perquè són 26 minuts de programa. Avui s'ho mereixia. S'ho mereixien i per tant passem a la secció del Quim. ¿Tú crees que esto es normal? Avui farem la secció una mica rapejant, val? Com si fos una batalla de gallos. Som-hi. No sé si se sent, però hi ha la follia de fons assajant Sí. i ens dona ritmillo. Punxin canxi, no? Podria fer la música de fons, ja. Sí, els haurem de contractar. Sí, que ens facin les musiquetes per l'any que ve. Que no els cobrin. Escolta, jo ja ho he dit des de fa molts dies, però em tenia molt intrigat una figura estel·lar, màgica, durant aquestes eleccions. Una persona que va passar de ser un autèntic desconegut a ser un ésser de llum, un guia espiritual, una persona que ens marca per aquest transcurs vital que és la vida, no? Total. Que no és ni més ni menys que el senyor Jordi Cots. Escolteu, Jordi Cots. Ens encanta aquest plastiquet, eh? Ara, pels que estigueu a Spotify, el Roger està obrint el sobre de forma molt ASMR. No consolarà el micro. Ho ha fet... I també l'olor que ha sortit és molt olor de material d'estel, no? Sí, de llibre escolar nou. Sí, la veritat és que... Ui. Epa! Clar, ha hagut de ficar el que va fora del sobre a dintre el sobre. Clar! És veritat, és el que t'he fet clar. Sí, hòstia, hi ha hagut aquí 4 papers han sortit de cop. Sí. Bueno, bé. I bé. Simple. Mentre acabem d'ordenar tota la paperassa, Jordi Cots, pels que no el coneixeu, és el cap de llista de Màsters a per Targa ara Pacte Local, que és el partit amb el pitjor nom i més llarg de la història. A passat de dir-se PDeCAT, que era com el més curt, que era una abreviació, això, Màsters a per Targa ara Pacte Local. Pels que no el tingueu controlat, jo he fet una recerca ràpida i bibliogràfica. Targari, de 70 anys, que es va presentar com a número d'aquest partit, que és una reformulació del PDeCAT a les eleccions del 28M, va ser militant de Convergència Democràtica de Catalunya durant 12 anys i també es va presentar com a cap de llista de lliures de les darreres eleccions. Per tant, ja veieu més o menys cap a on escombra, no és de la CUP, precisament. No. Bueno, lliures no és de la... No sé, no tens el No, però... De convergència i de lliures. Sí, correcte. Però jo crec que sense ser independentista. Espera, perquè això no ho he sabut trobar a internet, però segons va dir la Laia Recasens al debat de Radio Tàrrega, va formar part de Plataforma per Catalunya, partit d'extrema dreta catalanista i jo pel que tinc entès. Sí, independentista. Sí, catalanista a fons. A fondo, catòlic, no? No ho sé. Crec que sí. Sí, d'aquell, crec que sí. Llavors, Màsters a per Targa, ara Pacte Local, és que cada cop que dediquen nom, m'entra algo. És un partit... PDeCAT i ja. Pacte Local. És un partit agermanat. Per què? Perquè dels 6 que anaven darrere el senyor Jordi Cots a les eleccions, del número 2 a la 7, 3 eren París de cognom. I no jo. No relacionat. Segur que no tenies posat ell. Pues sí, me va colar. Va rebre una oferta per anar al partit? No, de moment no. Però en París encaixava ja. M'hauria dit... Sí, bueno, ja en parlarem després, dels seus familiars. Llavors, evidentment, familiars entre ells i una mica l'estil de la monarquia espanyola, que col·locaven el cosí i si no... el feien col·locar expressament. Si no feien un cosí. Exacte, si no feien un cosí dels cosins. Els resultats no van anar com s'esperaven, el senyor Cots i la dinastia dels París, ja que van treure 58 vots, com hem dit abans, a la llista eren 17 més 3 suplents,
i això representa un 0,99% del cens. És a dir, no van arribar a l'1%, molt lluny del 5% que sí que dona dret a un regidor, només per sobre de Valents. Farem un anàlisi fons de la seva campanya, però abans de començar a separar una mica el gra de la palla i treure joietes a punta pala, cal reconèixer que ha fet una cosa bé. Que és que ho vam estar parlant l'altre dia en una conversa, tu també eres, Cesc? Sí. Si te'n recordes? No. Tranquil·litat, t'ho dic. Que és que si tu vols fer alguna cosa i vols canviar alguna cosa, fes-ho, posa-t'hi. És a dir, per aquest home, el més fàcil hagués estat dir al bar, és que aquests són uns ineptes, és que aquests no fan res bé, és que jo ho faria molt millor. I li van dir, per què no t'hi poses? Van dir, hòstia, doncs m'hi poso. I mira, que sí que l'ha anat molt malament, però és veritat que això se li ha de reconèixer, almenys haver-ho intentat. Això és veritat. Fins aquí les coses que ha fet bé. A banda dels cartells penjats per la ciutat, jo crec que era el que tenia més pressupost, perquè a les rotondes d'entrada de Tàrrega n'hi havia molts de cartells del seu partit. I a més, ha pogut estar als debats electorals, i això també s'ha de dir, ha tingut bastant espai per promocionar-se, perquè els vots de les passades eleccions del PDeCAT anaven per ell, no anaven per la Rosa. Això s'ha de dir. Tenia part dels drets o alguna cosa així, em sembla. Llavors, a banda dels cartells que comentàvem, molta gent va descobrir per una entrevista que va fer a Tàrrega TV, que es va fer absolutament viral. Llavors, ara comentarem petits extractes, només amb el so, no podreu gaudir de la imatge, si no és molt fàcil, ho busqueu per internet Tàrrega TV entrevistes Jordi Cots, però és que jo crec que n'hi ha de sobres amb l'àudio. Sí, cal dir que la imatge no és res més que ella sentat al mig de Tàrrega amb uns papers així. Remenant un paper. Anar fent així tota l'estona. Sentireu moltes vegades el soroll del paper. Sí. Llavors, el primer que necessita un candidat per presentar-se a l'alcaldia és conèixer bé la ciutat, pas 1, i fer propostes d'acord amb el seu coneixement, que siguin necessàries i útils per a la ciutat. Quin era el pilar de la campanya del senyor Jordi Cots? Escoltem-lo. Escoltem-lo. L'espai. L'espai, apreta l'espai. Espai. Per tant, quina és la millora més urgent de la ciutat? La millora més urgent que cada vegada que se'n parla és el desvio de la Nacional 2. Però no es fa. L'antiga Nacional 2, us posaré context. L'antiga Nacional 2 és l'actual A2, l'autovia que va a Catalunya de Lleida a Barcelona i que si es tirés aniria fins a Madrid. És una remodelació, al centre de la ciutat, que es va fer sota el mandat de Joan Amèssega l'any 2008, és a dir, ara fa 15 anys. I és tota aquesta autovia no, secció dins de Tàrrega, que va de Capravo a Capravo. Sí. Ell mira per Cantoni. Sí. I ara, després de 15 anys, ell diu que és la cosa més necessària a fer. Entenc que ho diu també per no massificar tant el trànsit dins la ciutat, però és cert que dins de l'autovia hi ha 3 entrades diferents de Tàrrega per 3 punts, per a tots els polígons, diguem. Per tant, que tu, com a proposta principal de cartell, treguis això, a mi em sembla greu, si més no. Sí, és que no, però és que el més greu aquí, Quim, és que és bàsicament que ja la seva faceta de comunicació, a mi, és que no puc, és que sap molt greu. A mi em sap greu, ara parlant des de la figura de Cesc, de que no té ganes d'enfotre's d'algú, i costa. Costa, que no tingui ganes d'enfotre's d'algú, però és que no. Sí, tota la raó. L'únic que també té l'edat que té i ja no és el mateix, però... L'única possible confusió pot ser que es confongués amb el desvio de la C14, que això podria ser. Però durant el debat que veurem posteriorment va parlar d'aquesta antiga Nacional 2, per tant jo crec que ell la volia fer tota nova. Potser les propostes no són les millors, però veureu que és un home que té molt bones intencions. Anem a conèixer una mica les raons que l'han portat a presentar-se com a alcalde. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Tàrrega? Busca el paper. Juguem al silenci. Bueno, em vaig decidir presentar-me per alcalde, primera, perquè estic jubilat i tinc temps, perquè m'agrada la política, jo cada dia miro el diari, cada dia miro les notícies, estudio ciències polítiques a la UNED de Cervera, i veig que Tàrrega està molt abandonada, i voldria fer coses pel poble, treballar per Tàrrega. Bravo! Dos coses. Una, que no sap per què s'ha presentat com a alcalde, ho hagut de buscar. Dos, que es presenta com a alcalde perquè està jubilat, perquè té temps i perquè es llegeix el diari cada dia. Sí.
Sí. Una mica Mr. Wonderful, follow your dreams, no? La veritat. Majestuós. Sí. Jordi Cots també és una persona molt optimista, i ho hem reconegut amb el pas del temps. Li vam preguntar a veure cap on creien que anirien els tiros. Recordem que ha tret 0 regidors i un 0,99% dels vots, que són 58. Ell deia això sobre els resultats que esperava treure en aquestes eleccions el 28 de maig. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el proper 28 de maig? Molt bé de robot, Bueno, un bon resultat que perquè de majoria absoluta amb 8 partits que es presenten no la tindrà ningú, un bon resultat seria treure'n 5. 5. Bé. I un resultat dolent? Un resultat dolent, bé, tot depèn del vot cap on se decanti, perquè ho has de cantar cap a un partit o cap a l'altre. Llavors, si el meu cas, jo dic les coses molt clares i potser pues, la gent no ho veu bé, l'alt pot ser que no en tregui cap. En principi és que en tregui un 5. Un 5. Un 5. Un 5. Un 5. Anem a posar context una altra vegada. Va treure 58 vots. Esquerra, que en va treure 5, justament, va treure 1.500 vots més. És a dir, que per treure 5 regidors, li va faltar repetir 27 vegades el número de votants que va aconseguir. És a dir, que hauria d'haver com 200 regidors a Targa. Sí, o més, jo crec que més, si no estic curta encara. Uah. Per dir les coses clares, hòstia, li costa molt, Li costa arrencar, sí. Sí. Fa la paradinha, Sí, ojo. Enganya. Ojo. És un tio optimista, això se l'ha de reconèixer. Sí. I que et diu frases molt certes com el vot es decantarà cap a un partit o cap a un altre. Sí, no. No enganya, és un tio que no enganya. Perquè es llegeix el diari. Es nota que estudia ciències polítiques. Sí. Una mínima de base, sí, home. Si en l'àmbit polític és un figura, un mastodonte, un geni, espereu-vos a l'àmbit personal. Sí, jo vaig començar la música sempre m'ha agradat, però la que destacaria més és la dels Sex Pistols, Queen Send the Queen, que Dios salve la reina. Hola, ha dit alguna de la Quincy? La cançó preferida d'aquest home és la Queen Send the Queen. La Quincy the Queen, Quincy la reina. Que no és l'himne d'Anglaterra. No? No, és el Queen Send the Queen, dels Sex Pistols. A part de la seva afició per la música, que jo no la coneixia, bueno, tampoc la coneixia ell, però gràcies a aquesta entrevista vam poder descobrir, també vam descobrir la seva afició per la literatura, descobrint què fa ell amb els llibres. Els llegeix? Els fa servir per falcar els mobles? Escolta'm. Bueno, llibres en tinc molts, no sé quin me falta. Vull dir, no. En tinc molts i els compro i no tinc temps per llegir-los. És una persona... En comptes de dir jo que se lo desea, colega. És una persona que compra llibres per gust. És a dir, no té una utilitat pràctica. Porta el comerç local de Targa. Exacte. Ho compra i ja està. Però ja anava a fer la feina del llibre. El bo és que ell ho sap que no té temps per llegir-los, però... Tot i estar jubilat. Sí, tot i estar jubilat. Si la música i la literatura és un crac, espereu al cine. Li pregunten, no sé si hi ha la pregunta inclosa, amb quina pel·lícula s'identifica. Si ell fos una pel·lícula, quina seria? Preguntes Si curioses. s'hagués de definir a través d'una pel·lícula, quina seria i per què? Sí. Una pel·lícula jo posaria de dur. Vale, escoltem per què. Perquè passen moltes coses, i hi ha molts sentiments, hi ha una lluita, hi ha una recuperació. Hòstia puta. És molt bo! No. Sí, ja està, ja ho sé, perquè és Ben-Hur. Perquè Ben-Hur dura la tira de temps. Dura molt. I l'explicació aquesta ha durat molt, també. Una cosa, que per una pel·lícula perquè passen coses... És que és la millor entrevista que s'ha fet a Tarra. És un mentider, no diu les coses clares. No diu res. No, bueno, és una mica con Rajoy. Hacen cosas. Pues va per aquí. Passen coses. Sí. Total. Hòstia puta. Diu les coses clares, vale. Quan ens posem a parlar de sentiments, com a la pel·li, que hi ha molts sentiments, literalment, li pregunten pel seu. Diu, senyor Cots, i els seus sentiments com són? I li demanen, digui'ns un defecte. Llavors, no sé si te'n portes entrenat o no, si te'l saps, pots mentir, pots enganyar, ell decideix fer això. Un defecte? Un defecte,
puc creure, tio. És que no és normal. Juguem al silenci. Sí. Bueno, un defecte és que dic les coses clares. No em venc. Sabeu el típic dels periodistes que estan al telenotícies o qualsevol programa i fan la pregunta, està així... I després doncs és això. Total. És això. Però és que s'haurà dit un defecte que per una... És a dir, el defecte que ha anomenat... És la virtut. És una virtut. És la virtut, exacte. I que per una persona de calle, és a dir, seria la típica persona de calle que dius, ets un real, mano. Abans ho ha dit, és que dic les coses clares. Ho ha fet servir com a virtut i defecte. Zero O sigui, els seus defectes és que diu les coses clares i que no es ven. O sigui, les seves virtuts han de ser la polla. Jo no vull saber, però... Total. I per tancar aquesta entrevista magnífica, que jo us recomano amb tot el cor que la recupereu, és què li agrada i què no li agrada de l'altra gent. Ell ja s'ha explorat a ell mateix, ara entre fent rappel dins de l'ànima de les altres persones, i diu que això és el que li agrada de la gent. Què valora d'una persona? Sí, valoro molt la sinceritat. Senyor Cots és una persona... Suporta. Epa! No sap greu. Mut. Pots mutejar? Val, que no volem avançar a esdeveniments. El senyor Cots valora molt la sinceritat. Guai, és una persona que no es ven, m'agrada que tinc les coses a la cara i jo ho faig, em sembla raonable, dintre de lo que pot fer. Anem a descobrir quina és la cosa que no li agrada, tenint en compte que la cosa que li agrada és la sinceritat. En exclusiva. Què valora d'una persona? Sabreu, tu l'haurem de tornar a escoltar? Sí, valoro molt la sinceritat. Valora la sinceritat? I què no suporta? No suporto la falsetat, la tradició. Jo m'he trobat el barret i he d'aplaudir, o sigui, em sembla magistral. No, és que totalment. Per què tirar per altres defectes si pot tirar per un antònim literal? Però bé, això no és tot del senyor Cots, perquè aquí tenim un estudiant de publicitat i ha fet un pas més. Doncs sí, si mirem el seu perfil a les xarxes socials, cal dir que els partits polítics durant la campanya és un recurs que utilitzem bastant. En xarxes socials podem veure que estan molt actius, que presenten els candidats, fan qualsevol cosa. Doncs bé, podeu buscar una mica Masters a Targa si ho trobeu, que és, si més no, curiós. Llavors, a dintre de Masters a Targa, a part de que hi ha 3 candidats presentats, hi ha un total de 6-7 posts, i deuen ser 16 a la llista, suposem, trobem un vídeo, que ara ens ficarà el Quim. Que no estic podent trobar... el tinc. Sí. Escoltem el vídeo. El soroll de fons del vídeo. Evidentment. Ojo, que està gent. Mira la teva dona. Hola. Oita quin equip, Per ficar una mica en context, es veu l'equip del COT, són 3 o 4 persones, penjant un cartell a l'entrada de Targa i literalment aquest vídeo te l'hauríem pogut gravar quan tenies 2 anys, estaves a la banyera i la mare t'estava banyant. A la càmera de vídeo que és antiga. Total. Sí. Però és que a més... I el vídeo, els que tingueu la subtilesa de buscar-lo a l'Instagram, ara Pacte Local Tàrrega, veieu com al final s'apropa, gira la càmera, o sigui, el vídeo passa a ser horitzontal a vertical, Sí, una mica de xambala. amb un angle perillós, diguem. Que Sí. la samarreta no cobreix el senyor Cots per complet. No, és que a més podem veure, la de problema és que porten per penjar un simple cartell. Ara ho sentirem també. Ha sigut mala idea, donar-li l'ordenador. Sí, sap greu, nois. Heu agafat el pitjor... Però molt mala idea. Però molt mal. Ojo, Judit, i aguanteu l'escala. On són les estisores? Que les tens tu? Porta. Porta, com la reca. Quin ridícul. Hòstia, a mi això on són les tisores m'ha recordat molt a l'àudio de Catret! Total. En conclusió que no s'aguante per enlloc. Si volien arribar els joves, jo crec que no han arribat ni els joves ni han arribat a ningú. Sí que han arribat, sí, mira. Bueno, sí. Una mica tard. Estan triomfant. Però el clímax de tota aquesta campanya
va ser el debat electoral de Ràdio Tàrrega. Nosaltres només vam poder escoltar el de Ràdio Tàrrega, que també hi va haver una llei de TV, si no m'equivoco, però en vam tenir suficient. Vam descobrir una gran nova proposta del senyor Cots, més enllà de fer el desvio de l'antiga Nacional 2, que ja s'ha fet, com hem vist abans, que va ser aquest. Reorganitzarem les zones d'aparcament amb 30 minuts gratuïts i per la resta, del Raval del Carmen en amunt, traurem tots aquells despeses de formigó que hi ha i farem pàrquing gratuït mitja hora. Parlava de que a l'antiga Nacional 2 aquelles peces de formigó vostè les trauria perquè molesten. Bé, aquelles peces, si em permet, si no tinc mal entès, tenen dues funcions. Una, funcionar com a bancs perquè la gent pugui seure, i segona, marcar la línia de la vorera. Si les traiem, ja m'explicarà on seurà la gent o si no hi haurà vorera o els cotxes podran circular per tot arreu. Em penso que més que propostes al final són ocurrències. Són molt fredes. Si són fredes, no us podríem ficar per cada Moment top del debat. Ell es queixa de que aquesta avinguda que hem comentat abans, que va a Capravo, ell vol tirar tots els bancs a terra per ficar-hi aparcament gratuït. I bueno, ja veieu que juguen una mica el gat i la rata amb el Silveri, que també s'estimen bastant. També descobrim una de les seves grans preocupacions, ja per anar acabant. Sí, parlant dels habitatges. La gent que té un habitatge no el posa en lloguer perquè el moment que posa un cartell que es lloga, l'ocupen. No, és veritat. Vale? Bueno. No us ha passat mai que heu ficat allò de broma a casa vostra un cartell que se lloga i de sobte us gireu que la porta està un I intentar convèncer, no, és veritat. És veritat? Bé, ja hem sentit una mica els riures de fondo, vull dir, en aquest moment la comerça està delirant, però ell hi creu molt amb això, els ocupes, i de fet, no és l'única intervenció en què parla això, sinó que insisteix. Estem en contra de l'ocupació de vivendes, de propietat particular. Una persona que té una vivenda se'n va 2 dies de vacances, quan arriba troba el pis ocupat. És que això m'ha fet a mi molt. Aquí no havia passat mai. I menys de 2 dies. Vas a comprar el pa, no? Vaig a comprar el pa I ja està. i trobo gent. Potser no és la meva família, però hi trobo gent. Sí, home, xato, què t'esperaves? A marxar 2 dies de casa, si ja sabies a lo que anaves. Mare de Déu. D'aquest debat, ja per tancar aquesta secció, el millor va ser el Minut de Glòria, que aquí, per desgràcia, no li vam poder donar perquè haguéssim tingut el clip amb més visualitzacions de la història del pati. Escoltem-lo. És el seu moment, 1 minut. Sí, jo em presento com a cap de llista, us demano el vot. Vale. Tinc de segon una noia que està molt preparada, la Eva París, administrativa i gestora d'una empresa d'energia i segon nivell d'inglès. Tinc de tercer la seva filla, la Judit Talet, 22 anys, que acaba l'últim any de l'àrea administratiu, direcció d'empreses, a la UD i treballa d'administració comptable de Podem Fiscal d'una prestació assessoria de demà li faran el nombrament i li posaran allò que li posen al cap. Després també tenim l'Albert Abad, el Marc París, que és el germà de la Eva, i també hi ha la meva dona que si fa falta també hi col·laborarà. Vull dir que podem formar un equip, només que entreguessin 4 o 5 podríem pactar i formar govern. Moltes gràcies. Jo també aplaudiré. Subtileses que potser no he pogut sentir, molt ràpid. Té el nivell 2 d'anglès, és a dir, el mateix que tots els que estem a l'ESO, que entenc. No? Bueno, i una frase de cunyat. Sí, exacte, té el nivell 2 d'anglès. La seva, bueno, no és neu de ser, però la filla de la número 2 estudia a la UD. A UD? UD què? No ho sé, a la UD. Universitat És una ciutadana del món. Demà li ficaran allò que li fiquen pel cap. Sí. Gran frase. I per allà també hi ha la meva dona, que si fa falta li poden posar. És a dir, ell, ho vam dir el dia això que feien aquí les nacions, del sideral electoral, que jo crec que les persones que anaven de la 7 a la 17 eren hologrames. O sigui que no existien realment, i que si realment n'hagués tret, la seva dona dins. Per ficar tota la família dels París i tota la família dels Cots. I jo estava 16. Fins aquí l'honor que es mereix aquest gran candidat que ens ha donat moltes converses aquests dies. Com va dir, ara toca votar. No va tocar. Què us posa, pandilla de l'alegria? D'acord.
tercera secció i última de la nit, del matí, depèn de quan us ho mireu. Comencem directes, vale? Sense presentacions ni hòsties. Us llanço una pregunta. Vosaltres, quan d'humils us considereu? Tenint en compte el concepte del carrer i no la definició del dia. Molt. Molt humil. Bastant. Jo molt poc. normal. 50-50. Jo normal tirant a baix. Jo tirant a bastant. Vale. Jo soc un xulo. Vale. D'acord, doncs, vista la vostra perspectiva del tema, passem a fer un test d'humilitat. Sí? Per saber si realment sou igual d'humils que el que acabo de dir. Vale. Sí, el test consta de 12 preguntes i segons la vostra resposta sumareu 0, 1 o 2 punts amb cada una, vale? No us penseu que és un test de passo cada emboli, Semblarà conya el que us diré ara, però és un test de veritat. Està validat per grans estudiosos de les universitats més reconegudes i amb més nom de Vietnam. No us ho dic en sèrio, No us diré els noms perquè no ho sé llegir, no sé llegir el vietnamita o no sé com se diu. I, bueno, dit això, el de Vietnam segurament us creieu encara més que és broma. Us dic que em feu cas, perquè no hi ha ningú més idoni al món que uns vietnamites per fer un test d'humilitat. Això és veritat. Només penseu en la gent del Vietnam i tot el que us ve al cap és humil. Sí? Penseu un moment? Sí? Són la típica gent que quan marxa dels llocs diu me l'aspiro, vampiro, o que quan toqui a ballar diu a veure l'esquelet. Això fan els humils. Que quan estan escrivint pel mòbil, per exemple, toquen la pantalla i diuen que és tàctil. Quan aplaudeixen quan s'acaba una pel·li, quan aterrissa un avió. Aquesta gent que quan ha de córrer ho fan a l'estil Tom i Jerry, que comencen a córrer molt al lloc, aixequen molt els genolls i llavors surten disparant, sí? Bueno, el que he dit ho fa més aviat un friqui i un gilipolles abans que un humil, però sí, m'enteneu. Bueno, fora roqueries, no cal enganyar-vos més perquè el test òbviament és sota el meu puto criteri i s'ha acabat. Molt bé. Ja us aviso que no hi ha plot twist al final de la secció i no m'he usat com a exemple de persona humil, perfecta, gens. No, us ho dic en sèrio. Que ho ets, Tens un amic, saps allò... No, bé. D'aquí? Res, deixem. Ha quedat clar, no? 12 preguntes que haureu de respondre i segons les respostes sumeu 0, 1, 2 punts. Vale. I només us demano una cosa, que sigueu sincers, que no vulgueu ni quedar bé ni quedar... Vale. Foteu-li gasto. Primera pregunta. Cada quan vas al barber /pelo a tallar-vos el cabell? Abans de començar, aneu al barber o a la pelo? A la pelo. Jo al barber. Vale, vosaltres dos ja resteu un punt. Vale. No és humil anar a la pelo, Sí, no és humil anar a la pelo. No és humil anar a la pelo. Vale, Resta un punt. Sí. Jo porto el marcador. Vale, cada quan aneu a tallar-vos el cabell? Cada mes. Sí, un cop al mes. cada mes. Mes i mig. Un cop al mes... Vale. Cada mes no sumeu res, cada 2-3 mesos posem mes i mig, sumes un punt. Vale? L'altre seria més de 3 mesos. Sumaré el Com més punts sumis, més humilets. Més humilets. Vale. Sí? Les feines oficis que heu tingut, sí? Sou d'interior o d'exterior? Per exemple, un socorrista és d'exterior i la persona que et truca el telèfon a casa a les 12 del migdia per vendre't una nevera és d'interior. Interior. Més interior que Exterior, jo. Però hi ha hagut de tot, o no? Sí, una mica de tot, però més interior. Bueno, si han sigut els interiors 0 punts, barrejat un punt, exterior 2 punts. Bé, molta calle. Vale, si us deixo l'estàtua de Colom de Barcelona, sabríeu arribar al Camp Nou caminant? Sí. No. Sí, no? No? No. Vale, París no sumes, la resta sumeu 2 punts. Perquè, a veure, moure per Barcelona... És humil. No és humil. I en metro ja et dic jo que és humil. Barcelona no és humil. Vale, quantes cançons de l'Albert Pla sabríeu dir? El títol? 0. Jo també crec. Cap títol? Bueno, o cantarella. La de la platja. La que tema Stay Home. Vale, Stay Home resta un punt. Resta un punt. La del torero? No, Sí. La saps? Sí. Es diu el torero? Bueno, no ho sé, però sé a quina et refereixes. Vale, Sarri suma un punt, la resta cap. No, Stay Home va ser un punt, Stay Home resta un punt. Vale. No, res d'humil. El Roger està 0 encara. Sí. Bueno. Quan plou i heu d'anar caminant d'un lloc a un altre, com us moveu? Ràpid. A peu. Bueno, és a dir, paraigües, caputxa i no corrent... Mullats. Caputxa. Si hi ha caputxa, si És no... que el Jo igual, mulles. depèn de lo que hi hagi. Paraigües és Tu qui horrible. portes paraigües, tio? No el porto sempre. Clar. Sí, és persona de paraigües, és persona de paraigües. Ens el creurem, he dit que siguem humil, que siguem sincers, ens el creurem, Com pugueu, porto. És paraigüista, però,
És el seu pes. Sí. Vol enganyar i sabrà. Jo marxo d'aquest podcast, tio. Ningú va amb bici? Vale, tots sumeu un punt. Com que ell va amb bici? No vaig amb bici jo. Si em toca ell vaig, però no. Quants accidents heu tingut amb cotxe? Ratllar, compte. Accident, bueno, depèn del que digui ratllar. Ratllar al pàrquing, no. Ah, no? És de pringat, ratllar al pàrquing no és humil. Una pregunta, he jugat contra el teu cotxe? No, és a dir, una cosa que diguis, hòstia, l'he de portar a reparar. O, hòstia, no es pot fer res. Cap. Un. 3. Un, lleu... Bueno, va caure la matrícula. Valorem... Valorem lleu, siniestro total i els altres, bueno... Sí, no servia per conduir jo ja. No. Jo vaig cremar motor per anar ràpid, però no va ser com... Ui, que humil. Jo quasi cremo el cotxe davant teu, com comença a sortir. Vale, bueno. Sarri i Roger, sap greu sumar 0. Aquí em sumes 1 per ser poca cosa, Arnau sumes 2 per ser la llegenda. Arnau sumes 10, que Sabeu ballar sardanes? Sí. Bueno, només un dels dos. Un dels dos? Un dels dos? No. Poquet, o sigui... Amb Coti ho fem veure. Els que no sumeu, els que sabeu un dels dos, sumeu un punt. Vale. Tots un punt? Tots un punt. Ja no tinc un dònut. No, tens un dònut. No, tots no, perdó. El Cesc i el Roger. Vosaltres no. Perquè no sabeu. No sabe. Sí, jo que sé ballar una. Un. Joder, és que no puc dir la veritat. L'Arnau sabe. No, trepitgi, l'Arnau no, tu sí. No vull fer falsa modèstia. Ja. Una locura, no? Al final. Vale, sou dels que aneu al gimnàs o sortiu a córrer? Sí. I no feu res més d'esport? Sí. No. Fem més esport. Vale, sí, no sumeu res. Per què? No és humil, anar al gimnàs no és humil. És el que fa tothom. I córrer és no vull fer res més, me'n vaig a córrer. No. Res d'humil. Humil és estar cada dia trencant-se el lloc en un lloc. No, quan em ve de gust. No. Se'n diu estudiar fora de casa. Sí, està ocupat. Perdó, si jo estudio a casa, no? Perdó, però tu estudies la vida, és com estudiar. Tu fas algo? No. No fas res, sumes un punt? És molt humil, no fer res. Sí, tu sumes 2. Vale, sabeu qui és el Ferran Juclà? Sí. Buf, a mi em sona molt i ara mateix. No. Tio, em sumarà uns quants punts. No, jo ara no. No, els que no, em sap greu, no sumeu. És patrimoni de la humanitat catalana. I Quim i Cesc sumeu 2. Com estic? Vale, esteu tristos que el Messi hagi fitxat per l'Inter de Miami i no pel Barça? Sí. Estic trist pels seus fills. Què és això? Que no, que me la sude. Sí. No podia ser, però sí. Doncs els que així no sumeu, em sap greu, doncs me la sude sumem 2 punts. Que amanyada. No era un punt, me la sude eren 2. 11a pregunta, en queden 2. Sou dels que responeu missatges de WhatsApp amb reaccions? Allò que apreteu, o no sé com va el vostre mòbil, i us surten carete, emoticones, i responeu així, o en lloc de respondre un missatge o... Jo responc un missatge, però... Bueno, sí, normalment missatge. Però reaccioneu? I he caigut. Una vegada sí. I he caigut a la temptació. Quan estàvem... Sí, doncs... Alguna vegada. Alguna vegada és un punt, Sarri sumes 2. No, jo alguna vegada, doncs tots 2. És que fins ara no havia pillat el que eren les reaccions. Vale. Boomer. Sí, literalment. Suma-n'hi un altre, Vinga, va. Suma-n'hi un altre, Cesc. Se'l mereix. Ho ha reconegut. I últim, preu de la samarreta que porteu ara mateix. Puta! 12 euros, la Melcao. Hem begut. 20-25. Jo també crec que 20-25. No, cabrón. Havia de... Siempre no. Samarretes barat. Aquesta... No, cabrón. 40. Vale, menos de 15 sume 2. 15-30 sume 1. Més de 30... Espavilat. No. Vale, tens finalitzat. Els de casa suposem que també hi heu anat jugant.
Com la veure l'exploradora, això. Que vas llançant preguntes amunt. ¿Dónde está el mapa? Exacte. Vale, fem recompte, el meu secretari... Sí, si voleu anar fent conversa amb estan, ara us dic els resultats. Bueno, jo només vull dir que l'entrevista de... que l'enquesta m'ha molat moltíssim. A part d'això, dir que el Quim és un trampós. Si surt el més humil és qüestionable. Sí. És qüestionable. Amb 4 o 5 ja faríem. És molt qüestionable que un tio hereu d'una càrnica, que no hi ha més burgès, jo crec, tret de la farina. Aquí ara us ha de fer, si teniu entre 0 i 5 punts, sou no sé què. M'ha fet tot el pal, no he tingut temps. No som humils i no he tingut temps, no us ho he preparat. Competireu entre vosaltres, qui és el més humil, vale? Comencem per baix, perquè ja em veig jo que m'he estat Comencem pel més arrogant, el més xulo. El més arrogant, com no es podia saber, és el Roger. Ha tret 6 punts. 6 punts sobre 24. Hòstia. Soc molt poc humil. Això és molt humil, dir que soc molt poc humil. 7 punts. Igualment segueix el menys humil, al seu darrere va el Cesc amb 8. Vale, hòstia. Ui. I evidentment veieu com aquí ens hem assentat estratègicament perquè l'Arnau i jo som els guanyadors amb 11 punts. Tampoc aproveu, No arribeu a la meitat, és bastant trist. Sí. Classe mitja, Sí, és que no volem guanyar de molt, llavors ens mantenim al nostre perfil baix i humil. Doncs fins aquí. Aquí tanquem. Fins aquí tanquem, doncs també potser que anem tancant el programa. Ja vaig ficant la melodieta final. Capítol que no ho digui. No, clar, perquè m'he preparat un temps per anar-la posant, no sé què, a baixar el volum, tot això. Dir-vos que ens podeu seguir a tot arreu, menys al carrer. Pues ja està. I que moltes gràcies per tot, esperem que hagueu arribat fins aquí a la part final del programa, que ha sigut una mica més llarg de l'habitual. Salut! I força patum! Ho haveu vist, doncs, no? Ho haveu vist! La mare se'n va venir!